És molt, molt important poder garantir el dret a la salut, però quan parlem del dret a la salut també parlem del dret a la salut sexual i reproductiva. I entenem la sexualitat com una sexualitat lliure, que respecti voluntats i necessitats, però també que no posi en risc al veí, veïna o als qui l'envolten. Per tant, és important que aquesta sexualitat sigui lliure, però garantint, diguéssim, aquesta sexualitat saludable.